Estem en edició activada, bloc d'administració, edita paràmetres. Aparença, anem a entrar en l'aparença. Aquí podem dir que s'imposi un idioma. És a dir, jo vull que el curs siga en valencià, perquè en el meu projecte lingüístic la meva assignatura està en valencià, doncs ho posem en valencià. O en castellà, en espanyol, vale. No deixa imposar-ho en anglès, encara que sí que tu pots després entrar en anglès i demés. Nombre de notícies. Això és el foro ese que apareixia a dalt, que posava notícies. En aquest foro jo puc deixar que es veja només una notícia, 2, 3, les que jo vulgui. Volem que l'alumne veja les qualificacions que jo li posi en la plataforma, sí o no? Si és que sí, conforme jo vagi corregint en la plataforma i li doni una nota, l'alumne podrà veure la nota. Si no vull, si no m'interessa que l'alumne veja la nota que he posat, posem un no i ja està. Informes d'activitat. Això serveix per identificar si l'alumne ha entrat i ha fet alguna tasca o no. Si posem que sí, podrem seguir l'evolució de l'alumne, com ha entrat, què ha fet i què no ha fet. Si ho deixa que no, simplement veuré si l'alumne ha entregat o no una tasca, però no veuré si ha entrat a veure un vídeo, o si ha entrat a veure una pàgina que l'he posat, o si ha fet una lectura. Això no ho veuria. Per tant, jo per defecte ho pose que sí. I aquest és el bloc d'aparença. Com hem quedat abans, sempre que faig modificacions, a guardar.